Rosego, i sempre deia que jo no em jubilaria mai, que m'haurien de fer fora empentes. I ara ja tinc una certa por, perquè dic, acabaran fent-me fora empentes. Disfruto molt, és essencial, aquella comunicació que hi ha entre nosaltres i el públic, aquells moments de silenci que feu els que aneu al teatre, en moments emotius, que estàs parlant i dius, els tinc tots aquí, perquè tots són teus en aquell moment. Aquella màgia que s'estableix entre el que està baix i els que està...